Senyor Buigas, l'eminència humana, de Bocamoll a defensor de la nostra espècie. Efectivament, defensor de l'espècie humana, perquè estava fart ja de la gent que es caga amb la nostra espècie. Sobretot els clients del meu bar. Era horrorós, una cosa tot el dia igual. L'ésser humà és imbècil, som una plaga, els animals són molt més intel·ligents perquè no contaminen, que jo els deia, aviam, ara resultarà que els animals no contaminen perquè tenen consciència ecològica. Que fotem, home! Un animal no contamina perquè no en sap. No sap ni plantejar-s'ho, perquè de fet el progrés nostre ve que els agrada, Un gat, quan fa una mica de fred a casa, se'n va cap al radiador, El gat, si sapigués fabricar radiadors, se'ls fabricaria. I el gos, quan va en cotxe, de seguida treu el cap a la finestra, aquella cara que fa amb el vent, que no pot ocultar la seva satisfacció. Jo quan algú em diu que l'ésser humà és imbècil, jo sempre li pregunto el mateix. Imbècil comparat amb qui? Éssers humans que m'esteu escoltant, no sou imbècils, sou molt intel·ligents, per això vindreu a veure el meu monòleg, l'eminència humana. Visca l'ésser humà, guanyarà!